I aquesta sintonia ens porta a la secció dels ODS. Què, m'heu trobat a faltar? Jo a vosaltres? Sí, la veritat és que sí. Realment, el qui trobo a faltar és el Toni, que és a qui li explico les mandangues de l'ODS, però avui estic jo sol. Bé, per qui no ho sàpiga, els ODS són els Objectius de Desenvolupament Sostenible que va proposar l'ONU el 2015 per aconseguir complir-los el 2030. Avui em volia centrar en un ODS molt especial, perquè no l'he fet mai. És un ODS que, ostres, no l'he fet encara. I és l'objectiu 17, aliances per aconseguir els objectius. Evidentment, es tracta d'aliances entre països per treballar plegats pels objectius, però com que sóc una miqueta punky, no em vull fixar en unes altres... O sigui, no em vull fixar en aquestes aliances, em vull fixar en unes altres aliances. I és que crec que les millors aliances per aconseguir objectius són les que fan les pròpies persones que viuen en un mateix lloc en comunitat. Perquè encara que tot un sistema vetlli per la individualitat, encara vivim en comunitat. És així. Així que he volgut saber l'estat d'aquestes aliances i centrant-me sobretot a nivell generacional. Per tant, per fer bones aliances cal tenir una visió realista però optimista de la gent del teu voltant, independentment de si són joves o gent gran. I aquí és on vull posar l'accent. Hem sortit al carrer per preguntar quin concepte té la gent jove de la gent gran i quin concepte té la gent gran de la gent jove. I això és el que ens han dit. Endavant el primer tall. Fem el dia el valor moltíssim, que és una gent plena de sabidoria, que canta, moltíssimes persones. Hi ha dies que el transport públic no es passaria tot i que els odio una miqueta. Però bueno, amor i odio. Deixant una mica davant de la condescendència amb la que ens parlem tots, en general, sobretot la gent gran cap a nosaltres, doncs crec que moltes vegades, tot i ser superdiferents, nosaltres amb la gent gran, els joves, fem les millors relacions. Doncs aquest jove, primer escoltarem els tres primers talls que són de gent jove, després tres talls més de gent més gran. Aquest primer jove diu que va dies, que el tolera, va dies que no el tolera tant. Però, al cap i a la fi, creu que és positiu aquest error. Bueno, endavant, la seva opinió. Anem a sentir el segon tall. Cada persona és un cas. Jo crec que en molts casos hi ha molta gent gran que es sent sola, que es sent de companyia, i després hi ha molta gent gran que potser també es sent sola, però que amb la potestat de ser gent gran i ser com una figura respectable a la societat, tenen un morro i un huevo que se los pisa. La gent gran, bueno, jo entro una discrepància molt forta. Sempre té la queixa de que en su època treballava mucho más, per almenys de fer estereotip, que siguis complet la majoria de cop, però també després li dones qualsevol cosa tecnològica que et demanen ajuda. És una mica una discrepància de somos inútiles, però després també no fas. Aquí aquest jove ha dit una cosa que és l'estereotip. L'estereotip de que la gent gran pensa que la gent jove és gandula, que no treballa i que ho tenen tot molt fàcil. I també l'estereotip de la gent jove cap a la gent gran és que la gent gran no els suporta, no volen tenir cap mena de relació amb ells i etc. O sigui que realment, generacionalment, les relacions no acaben d'estar bé. Anem a escoltar un altre exemple de gent gran cap a gent jove. Per tant, posa'm el tall 3. Possiblement, la persona és un món, com es pugui, però crec que la gran majoria són... Dani, aquest no. Aquest. Perdona, era el tall 4. M'he culpat, disculpa. Això és el que pensa un usuari que, de veritat, que em va agafar i em va dir... Pato! Això és el que pensa aquesta persona més gran de la gent jove, que som patou, gent que no tenim experiència, gent que no sabem de la vida. Però vaig trobar alguna altra persona més gran que això pensava de la gent jove. Anem amb el tall número 4. Perdó, 5. Jo crec que tots tenim molts prejudicis d'edat amb els joves i amb els grans, amb els grans i amb els joves. És veritat que és una mica l'història. Jo faig que, llavors, penso d'intentar pensar que els joves veuen en un context diferent del nostre, que sempre hi ha un salt internacional, i per tant hi ha coses que fan ells que jo no les podré entendre mai, per més que ho intenti. Però també em resisteixo a pensar el típic de
és que són adults, és que no volen treballar, és que no sé què, és que no estan amb els mòbils, és que no tenen relacions. Jo crec que viuen de manera diferent de com ho tenim nosaltres, però que van fent el que poden, com que ho fan fer. És el mateix prejudici, que tothom pensa, bueno, que ens deuen pensar, doncs, que som uns avorrits, que som uns carques, que no sé què, que no els entenem. És normal, és el salt generacional on es pot fer lluita. Però també és veritat que el salt generacional també un el pot més gran o el pot més petit. Sempre de intentar un acostament. Conclusió de tot plegat. Al cap i a la fi, tots estem pensant el mateix. Sembla que aquest prejudici, aquests estereotips volen a la gent, al costat de la gent de les generacions joves i de les generacions més grans, però que al cap i a la fi pensen el mateix. Així que jo crec que hauríem de replantejar-nos aquesta situació i remar tots cap a un nou horitzó, que és el compliment dels ODS.